L'Ajuntament de Palma vol que no es tornin a repetir els robatoris i agressions a taxistes de les darreres setmanes. Per això atorgarà subvencions per millorar la seguretat dins d'aquests vehicles. Per fer-ho, ampliarà la línia d'ajudes que entrega cada any, adaptar els taxis a persones amb mobilitat reduïda i subvencionarà també la instal·lació de mampares i càmeres de vigilància. Per poder enregistrar la imatge de l'usuari i així que pugui servir per un costat per poder denunciar en el cas malaurat d'un atracament, però sobretot com a dissuasiu a possibles agressions. En total s'atorgaran 40.000 euros a repartir entre més de 1.200 llicències de taxis de Palma, una quantitat que les associacions de taxis consideren insuficients, ja que xifren el cost de les càmeres en uns 500 euros. Actualment, molt pocs taxistes en duen una, només poden enregistrar l'interior del vehicle, mai al carrer, i es recomana que no s'emmagatzemin les imatges dins del taxi, sinó a una empresa de seguretat externa. Perquè dur les imatges almacenades dins del cotxe entenem que és un agravant de perillositat, un pit s'atreveixen a assaltar, perquè llavors el que poden pretendre és fer sense les imatges. I crec que és interessant dir, no, escolta, la pegatina t'adverteix que s'estan gravant les imatges, però els arxius no estan dins del cotxe. Per això les associacions de taxis volen unificar criteris abans d'instal·lar les càmeres. L'Ajuntament també oferirà cursos d'autodefensa pels professionals del sector que començaran dijous. A més, el juliol entra en vigor l'obligatorietat que tots els taxis permetin el pagament en targeta per evitar, entre d'altres, que els professionals duguin la recaptació a sobre. La Policia Nacional continua investigant tres robatoris de taxistes per la zona de Cala Major de Palma.